El club d'equitació esportiva de Cardedeu ha revalidat el títol de Lliga en imposar-se per 8 gols a 7 al Serrat de Moià en un partit d'alta intensitat. El SEC s'ha avançat just en la primera jugada de l'enfrontament. Tot i això, el Serrat ha plantat cara i al descans el resultat era de 4 a 3, favorable a l'equip local. Miquel Julià, l'entrenador de les cardedeuenques, ha aprofitat aquest moment per parlar amb les seves jugadores. Bueno, ens ha quedat bastanta bronca perquè ens ha caigut moltes pilotes, ens ha robat moltes pilotes, però ens ha dit que sobretot no baixem el ritme ni res i que fortes, fortes, que podem. El discurs ha sorgit efecte i encara que la represa el Serrat ha empatat el partit, el SEC ha encistellat 4 vegades consecutives. Les noies del Bages no han abaixat els braços, però el partit ha acabat amb un 8 a 7 a favor de les actuals campiones. Al principi anàvem ja ràpides perquè el vam guanyar un cop i de bastant, però hem vist que hem millorat molt i hem tingut d'apretar al màxim i fer un gran partit entre totes. Ara, i per acabar de tancar la temporada, al SEC només li queda competir al Campionat d'Espanya, que se celebrarà el proper mes de juliol a Segovia. Llavors, ara aquests dies deixarem una mica els cavalls que descansin i després tornarem a entrenar i seguir entrenant fins i arribar allà. I aviam si guanyem, esperem que sí. De cara a la temporada vinent, les noies de Can Tram volen millorar els resultats d'enguany i intentar guanyar el Campionat Europeu.